El diumenge 6 de març se celebra una nova edició dels Premis Gaudí, un reconeixement al cinema català. Per la santcugatenca Judit Colell, ben segur que seran especials, ja que són els primers que viurà com a presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català. La nostra protagonista coneix bé el cinema de casa nostra. Colell és guionista, directora de cinema i directora del Grau en Comunicació Audiovisual de la Blanquerna. Cinematogràficament ha dirigit pel·lícules com 53 dies d'hivern o Elisa K. En aquesta ocasió ens hagués agradat preguntar-li sobre Carla Simón i la seva pel·lícula Alcarràs, però just l'entrevista es va gravar uns dies abans que Simón guanyés l'Os d'Or a la Berlinale. Judit, els Premis Gaudí se celebren el diumenge dia 6 de març, seran els primers que seràs presidenta, és a dir, que estaràs tu ja com a presidenta de l'Acadèmia. Sí, sí, és el primer Premis Gaudí i la veritat és que és un repte molt gran. Tu ja portaves molts anys a l'Acadèmia del Cinema Català, però clar, aquests són els primers com a presidenta. Canvia la cosa? Es veuen diferents els premis? Es veuen, sí, molt diferents. A més, és que comporta molta feina organitzar uns Premis Gaudí i com a presidenta, clar, són molta responsabilitat, moltes decisions. El que passa és que a la nostra junta intentem fer-ho molt, molt, molt horitzontal i ho comentem tot. Vull dir que ja no són només decisions meves, sinó que intento implicar tota la junta. I ens hem com dividit una miqueta la feina de les coses. Però sí, hi ha molta feina i sobretot amb ganes de fer canvis. Com seran aquests Premis Gaudí 2022? Doncs home, tenen algunes coses diferents perquè d'entrada ho fem al MNAC, la qual cosa canvia el format de gala, ja no és una gala en què estigui tothom sentat, sinó que és una gala en taules, una gala on hi ha un escenari central, hi ha taules al voltant, també hi ha algunes grades, però és molt més proper, perquè al fer-ho en taules petites, la veritat és que és com molt més... serà més proper. Com són aquestes pel·lícules nominades? Doncs fantàstiques, la veritat. No, és que és veritat, ahir estava justament escrivint el text pel diari dels Gaudí i estava fent un repàs de les Lleis de la Frontera, del Ventre del Mar, de Mediterrani, de Libertat i de Sis Dies Corrents, bueno, de les cinc més nominades. I és que tu et pares a pensar i clar, són pel·lícules que o bé han inaugurat, han clausurat el Festival de Sant Sebastià, com les Lleis de la Frontera, o bé a Màlaga s'han emportat tots els premis hagut i per haver, la pel·lícula més premiada del Festival de Màlaga com El Ventre del Mar. O Mediterrani, que a més ara, per exemple, s'ha estrenat a Itàlia amb 200 i pico còpies, és una pel·lícula. O Libertat, que va estar al Festival de Cannes, l'única representació de l'estat espanyol al Festival de Cannes, que és el més important del món. O Sis Dies Corrents, que va guanyar premi a Locarno, premi a la Seminci. Clar, fixa't que estic parlant només de les 5 més nominades, però bueno, ja si anem una mica més enrere, també 3 és una pel·lícula que ha estat competint a Venècia. Chavales també va guanyar bastants premis a Màlaga. Vull dir que realment ens parem a mirar i hi ha molt, molt, molt de talent. I és un talent molt reconegut fora, i perquè no és fàcil. Clar, moltes vegades jo entenc que nosaltres parlem amb molta naturalitat del tema festivals i la gent no ho coneix, però és molt, molt complicat que t'acceptin a festivals, sobretot si són festivals de classe A, i encara molt més complicat guanyar premis en aquests festivals. I això fa que la nostra cultura viatgi arreu, que se'ns conegui, que es vegi pel·lícules en la nostra llengua. Si no són en la nostra llengua, que es vegin pel·lícules que mostren com vivim, què mengem, com ens estimem. Vull dir, la nostra cultura, no? La nostra cultura està viatjant arreu i amb molt, molt, molt de prestigi i molt d'èxit. I crec que això és molt bo, tenint en compte els pressupostos petitets que tenim. Sobretot en les pel·lícules en català, vull dir, les altres ja no tant, però les pel·lícules en llengua original catalana hi ha una diferència de pressupost abismal amb el que són les pel·lícules en llengua no catalana. Per què hi ha aquesta diferència de pressupost? Doncs perquè hi ha menys diners, s'inverteixen menys diners. Clar, a veure, quan les pel·lícules, nosaltres vam lograr fer pel·lícules de gran pressupost en català, era un moment en el qual TV3 invertia moltíssim. En aquests moments TV3 està molt, molt tocada a nivell econòmic i té moltes dificultats per poder invertir grans quantitats en pel·lícules. Jo crec que això de cara a l'any vinent, crec que se n'han donat compte. Se n'han donat compte des de la conselleria, se n'han donat compte de la importància i de l'estratègic que és el nostre sector, i de l'estratègic que és i que serà el nostre sector. El sector audiovisual, ja no només el sector de cinema, sinó el sector audiovisual en general. I aleshores jo crec que ara s'estan posant una mica les bases perquè això canviï. Tornant als premis d'ahir, la gent no s'imagina lo difícil que és que t'acceptin en uns premis, guanyar ja, vamos. Sí. Com funciona en el cas dels Gaudí, aquestes candidatures?
ho proposeu als acadèmics, la gent les productores es presenten? A veure, en el cas dels Gaudí funcionen perquè es pot presentar qualsevol pel·lícula que s'hagi estrenat, que hagi estat més de 7 dies en cartellera i que a més compleixi una sèrie de bases, que tingui un 20% de producció catalana o un 10 fins i tot, si compleix segons quines bases, i que tingui uns punts de membres de l'equip tècnic o artístic catalans. És a dir, no val només que una pel·lícula sigui de producció catalana però que no tingui ningú català en el seu equip, doncs això en principi, es pot canviar en el futur, però en principi ara per ara no és així. Has de tenir uns punts que et donen el director, el guionista, els actors secundaris, els membres de l'equip tècnic, els directors de fotografia, el sonidista. Aleshores, quan tu compleixes amb aquests punts i amb la producció, amb el tant percent de producció catalana, aleshores et pots inscriure. Llavors hi ha el període d'inscripcions als Gaudí, que tu t'inscrius i dones una miqueta les candidatures que tu vols presentar. A partir d'aquí els acadèmics i acadèmiques voten. Tots, els 530 que som ara, votem tots. Bueno, tots no voten, o tant de bo votessin tots, però voten els que volen. Poden votar. Jo tampoc sé quanta gent vota, no ho sé, però poden votar tots els que vulguin. A més tenim una plataforma en la qual pots veure les pel·lícules, si no les has vist, també les productores fan promoció de les pel·lícules, moltes vegades et conviden a que la vagis a veure al cinema, cosa que em sembla molt interessant perquè evidentment no té res a veure una pel·lícula en una pantalla gran de cinema que veure a la casa, això és evident. Tot i que a mi també m'agrada mirar les pel·lícules a casa, vull dir, no dic que no, però és evident que és una diferència abismal. I aleshores a partir d'aquí es vota i surten les pel·lícules que surten. Vull dir que en aquest sentit nosaltres ni entrem ni sortim. Ah, deies, hi ha novetats en aquests Premis Gaudí, hi haurà aquestes taules on els assistents podran asseure's, hi haurà alguna novetat més? Home, sí, hem intentat, això és una novetat més tècnica que una altra cosa, el de les taules, però el que també hem intentat és fer uns gaudís en els quals apostem molt per la diversitat i això crec que es veurà molt a nivell d'entregadors i entregadores. Hem intentat que hi hagi tot, és a dir, diversitat de gènere, d'orientació sexual, diversitat d'edat, diversitat d'origen de les persones que entreguen. Intentem, sobretot, per nosaltres era molt important, una de les coses noves que hem implementat aquest any ha estat un formulari en el qual quan tu t'inscrius als Gaudí l'has d'omplir també. I en aquest formulari es demanava, de moment es demanava només obligatòriament pel que era la pel·lícula en si, però més endavant ens agradaria arribar a fer com els BAFTA anglesos i demanar-ho també per l'equip tècnic, en els quals tu posaves quin tant per cent a la pel·lícula són homes, quin tant per cent són dones, quin tant per cent són caucàsics, de racialitat, posaves tot, edat, quina edat tenien, quina procedència social, si hi havia gent amb discapacitat mostrada a la pel·lícula. I tot això ho emplenàvem per veure una miqueta el panorama. I també perquè quan emplenaves aquest qüestionari te'n donaves compte moltes vegades de... No sé, jo, per exemple, que el vaig emplenar per 15 hores. Me'n vaig donar compte de que a la meva pel·lícula, com que era una pel·lícula rodada dominicana, clar, per exemple, a nivell racial no hi havia cap problema, perquè tenia gent de tots els colors possibles. A nivell d'edat tampoc, a nivell de gènere tampoc, perquè a més la protagonista era una dona. Però, per exemple, no tenia... tots eren heterosexuals, en la meva... I me'n recordo, me'n va cridar l'atenció. Vaig dir, ostres, doncs això és una cosa que de cara al futur, de cara a les properes pel·lícules, ho haig de canviar, perquè evidentment no pot ser. Hem de prendre consciència ja quan escrivim el guió d'això. Aleshores intentem, sobretot això, apostar per la diversitat, apostar per la sostenibilitat, tot i que és complicat sempre en uns premis, la sostenibilitat, però és una cosa que mica en mica volem anar implementant. També li donarem molta més importància a l'alfombra vermella, però no per cap qüestió frívola, és simplement per una qüestió de que si li donem més importància a l'alfombra vermella, jo ho veig, perquè ho veig en mi mateixa quan miro els premis Oscars o miro altres premis, no? Que en els quals potser no coneixes les pel·lícules, o en coneixes una, o en coneixes dues, que moltes vegades el que et fa molta gràcia és veure com va la gent vestida, com... vull dir, que ens passa. Sí. Aleshores, el que volem també és fer els premis Gaudí més grans i que donin molta visibilitat al nostre cinema, perquè a fi de comptes els premis Gaudí són per això, per donar visibilitat al nostre cinema i visibilitat a la nostra acadèmia, i que a través d'això puguem tenir encara més inversions, més persones que s'interessin per ser patrocinadors dels Premis Gaudí i de l'Acadèmia, i que puguem fer més coses per patrocinar encara més el cinema català. Què representa per Catalunya, per tant, tenir uns Premis Gaudí amb aquesta catifa
vermella inclosa, eh? Jo penso que és molt important perquè és una manera de donar a conèixer el nostre cinema. Els premis a tot arreu són pel mateix, per donar a conèixer el cinema d'un país. Gairebé tots els països del món tenen una acadèmia i aquí fins i tot dintre de l'estat espanyol podem veure, hi ha moltes acadèmies, hi ha l'Acadèmia Gallega, hi ha l'Acadèmia Andalusa, hi ha l'Acadèmia Valenciana, tots ells han començat amb premis ja, no són tan grans crec jo com els Premis Gaudí, però penso que poden arribar a ser. També, si ens fixem a la Unió d'Acadèmies Europees, que l'Acadèmia Catalana és l'única acadèmia d'estat que està representada, es veu que tots els països tenen els seus premis i les seves acadèmies, i bàsicament la funció d'aquestes acadèmies i aquests premis és promocionar el propi cinema, donar-lo a conèixer a la gent del territori, perquè és molt important. És un tema, per nosaltres, és crucial en la nostra Junta. Una de les coses és seduir el nostre públic. Intentar explicar-los, i això que t'he explicat de lo fortes que són les nostres pel·lícules quan viatgen i de com agraden els festivals internacionals, doncs ens explicar que tenim un cinema molt potent i que fem de tot, fem drama, fem comèdia, fem pel·lícules entre documental i ficció, amb protagonistes reals però que guanyen premis a millors actors pels festivals. Fem terror, fem thriller, fem documental, fem animació. Clar, el cinema català és molt potent. Per què costa seduir aquest públic, Judit? Vull dir, és un tema de finançament únicament? No, jo penso que és un tema home, això sempre ho vaig dir quan vaig sortir escollida i ho torno a dir. M'agradaria que els catalans fóssim una mica més xovinistes. Tant que a vegades ens diuen que ens semblem els francesos, que com a cosa negativa ens ho diuen, de vegades. És que sou tan antipàtics, que dius, no som antipàtics, per favor. Sí, som encantadors, els catalans. I tant. A mi m'encanta com som. Però m'agradaria que fóssim una mica més xovinistes, això. Però jo ho vaig viure molt, i vaig estar molt de temps a l'Acadèmia Espanyola, era vicepresidenta també, i allà em cridava molt l'atenció com la gent deia, no, és que a mi no m'agrada el cinema espanyol, però en realitat no havíem vist res. Llavors a mi m'agradaria que els catalans fossin una mica diferents amb això i que intentéssim... Ens costa creure'ns-ho per això. Sí. Bé, sí, però és que nosaltres també ho hem de treballar, eh? Vull dir, clar, s'ha de fer més promoció, hem d'intentar apropar-nos més als espectadors. Ja fent tot tipus de pel·lícules, perquè l'espectador és molt divers. I, no sé, aquest cap de setmana vaig anar a veure Drive My Car, que és una pel·lícula complicada, i és una pel·lícula meravellosa, perquè és una pel·lícula de 3 hores, és una pel·lícula... I en canvi vaig mirar com havia anat de taquilla i havia anat força bé, la gent l'havia anat a veure. Aleshores penso que el nostre públic, si veiés les nostres pel·lícules, se n'adonaria de com són de bones, i a més em portaria autèntiques sorpreses, eh? Jo ho veig a vegades amb els meus alumnes, a Blanquerna ho veig, que em diuen, no, jo no miro cinema català, i els diu, però a veure, què has vist? I diu, no, res perquè no m'agrada. Diu, no, a veure, si no l'has vist, no saps si t'agrada o no t'agrada. I alguna vegada passem algunes pel·lícules i clar, es queden molt sorpresos. Això és una tasca també que penso que des de l'Acadèmia ho volem potenciar molt també, que és l'educació, i és portar el cinema català a les aules. Ara des del cicle Gaudí volem començar a fer sessions pels estudiants, des dels més petits fins als de les instituts, que comencin a veure un altre tipus de cinema que no sigui només el cinema americà, i també que comencin a veure cinema d'aquí. I jo penso que si ja els acostumem, realment se'n donaran compte del tresor que tenim i de que no el podem deixar perdre, de que l'audiovisual és imprescindible per un país. I més ara, no? Totalment, totalment. És imprescindible perquè això els americans ho tenien claríssim. Ells van veure que la manera de colonitzar ja era una qüestió cultural i van estar amb el seu cinema a tope i ho tenien molt, molt clar. I ara fixa't que es celebra més Halloween que la castanyada i estem amb el Black Friday i acabarem menjant el pavo per Acción de Gràcies, estic convençuda. I clar, evidentment, una colonització per part de manera cultural és molt important. I per això penso que hem d'intentar explicar-ho als espectadors catalans i seduir-los perquè vagin a veure el nostre cinema i que se'n donin compte d'això. Judit, ara parlarem de tot això, però abans, amb el tema dels Gaudí, clar, estem aquí a la plaça d'Octavià, amb el monestir aquí, i clar, penso, ostres, podríem fer uns Premis Gaudí aquí a Sant Cugat, Judit?
Seria possible? M'encantaria, m'agradaria moltíssim. A mi m'agradaria moltíssim perquè jo m'estimo molt aquesta ciutat. Ja fa molts anys que hi visc. No sóc santcugatenca de naixement, però m'hi sento totalment, eh? No m'importa gens quan em diuen santcugatenca, dic, home, doncs sí, perquè hi visc i a més hi faig molta vida. I a més, és que és sorprenent, l'altre dia ho deia, no? Clar, és una ciutat on te pots des d'anar-te'n a comprar qualsevol cosa fins a anar-te'n al cinema caminant des de casa, fins a anar a sopar. Vull dir, tenim una ciutat molt rica culturalment, anar al teatre, anar a concerts. Vull dir, tenim una ciutat molt rica culturalment, amb la qual penso que sí que es podrien fer. I jo tinc ganes de moure'ls Gaudí de Barcelona. Aquest any no ha estat possible, però de cara a l'any vinent sí que tenia la intenció de portar-los fora. El problema que ens podem trobar en moltes ciutats que podrien acollir-los és a l'espai. Hem de trobar un espai en el qual hi càpiguen més de 1.000 persones. I això és un problema perquè hi ha poques ciutats que ho tinguin. També la despesa, evidentment, és una despesa molt gran per una ciutat, però que té molt retorn. Això ho hem vist en els Goya. Els Goya des de fa 4 o 5 anys ja els estan fent. Van començar amb Sevilla, després Màlaga, 2 anys seguits, ara València. L'any que ve hi ha moltes ciutats postulant-se per fer els Goya, perquè se'n donen compte les ciutats de la promoció que fa de la ciutat allò. Clar, s'estan setmanes i setmanes i setmanes tots els mitjans parlant d'aquella ciutat, amb la qual això és un retorn per la ciutat molt gran. I penso que, espero que això se'n doni en compte les ciutats que ens puguin acollir, que m'agradaria molt que ens pogués acollir alguna ciutat. Entenc que és una despesa molt gran per la ciutat i que també hi ha aquest problema, aquest hàndicap de trobar un espai on te puguem posar el màxim d'acadèmics i acadèmiques, perquè clar, som els acadèmics i acadèmiques, els nominats i nominades, tots els patrocinadors, totes les institucions, els polítics. Clar, és que és molta gent que vol venir als Gaudí. Te'n dones compte, però clar, el fet que hi hagi tanta gent que té ganes de venir als Gaudí em fa pensar que també deu haver-hi molta gent que té ganes de veure els Gaudí. I clar, tot això fa més gran la nostra acadèmia i fa més gran sobretot el nostre cinema i el nostre país, que és el que volem. El que sí que esteu fent a Sant Cugat és rodar l'anunci dels Premis Gaudí. Sí. No, des que vaig entrar he implicat a l'Ajuntament de Sant Cugat, que han estat fantàstics, vull dir, un 10, amb això, perquè realment vaig ser, com que és la meva ciutat, vaig atacar directe a Sant Cugat des del primer dia i he tingut una resposta molt, molt, molt bona i molt positiva. I vam començar fent la trobada del cicle Gaudí aquí a Sant Cugat, que ens vam trobar les 100 poblacions, van venir alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores i ens vam trobar i vam fer un dia de treball que va ser molt, molt fructífer. I també el cicle Gaudí el tenim aquí des de fa molt de temps i ara rodem l'Espot, que ens fa molta il·lusió. Rodem l'Espot perquè entenc que rodar l'Espot aquí és un gran esforç per part de l'Ajuntament a nivell econòmic i a nivell de logística també, de buscar-nos els espais. Moltes vegades, a més, també els publicistes són... ells van a la seva. Vull dir que ells fan una cosa... Són creatius. A veure, sí, són creatius. I dius, a veure, que necessitem que Sant Cugat estigui molt present. I a vegades dius, on és que no sé què, això no pot ser perquè nosaltres allò... I clar, dius, home, no. Però bueno, finalment hem aconseguit un espai, rodem el Mercantic, estem molt, molt contents. És un Espot molt xulo, molt, molt diferent. I bé, i agraeixo molt, molt, moltíssim, des d'aquí agraeixo profundament a l'Ajuntament de Sant Cugat que hagi estat al nostre costat amb això. Espero que el retorn que rebi d'això sigui molt. I espereu que fem moltíssimes coses més. Si no podem fer els Gaudí, això estaria molt bé, Judit. Si no podem fer els Gaudí, que ja veurem. Podem fer moltes altres coses. Pensa que nosaltres fem la festa d'estiu, fem també els membres d'honor, fem també el Premi Pepón Coromina. Vull dir, fem molts premis i moltes coses que les estem fent a ciutats. Aquest any els membres d'honor, per exemple, els vam donar a Badalona. Després també, per exemple, Calella participa donant el Premi del Públic. Vull dir que hi ha moltes activitats que fem des de l'acadèmia que crec que es poden implicar. I jo sempre estaré al costat de la meva ciutat. Judit, des del juny de l'any passat ets presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, tot i que ja havies estat a la Junta des del 2017, que estàs en aquesta Junta. Quin és el major repte que t'enfrentes, a part de seduir aquest públic? Doncs home, aquest ja és molt, eh? Després també el que deia abans, intentar fer l'acadèmia més gran, oferir més coses als nostres acadèmics i acadèmiques. Estem en un projecte molt maco de residències de guió.
en el qual estem participant amb la Generalitat, amb l'Ajuntament de Barcelona i amb altres institucions, amb el GAC, amb l'Associació de Guionistes, per fer un projecte d'escriptura, de guions. Després també volem fer una trobada als nostres actors i actrius amb agents de càsting internacionals. Vull dir, totes aquestes coses que podem fer pels nostres acadèmics i acadèmiques són molt importants per nosaltres. I també aconseguir, que això també es diu ràpid, aconseguir que la gent que treballa en el nostre sector no se n'hagin de treballar fora. Ara actualment estan marxant a Madrid moltíssima gent. Ens agradaria que la nostra indústria es fes més forta, tornés a recuperar el múscul i aleshores poguéssim des d'aquí produir molt més, apostar per les productores independents i poder fer aquí més pel·lícules, més sèries i sobretot això, que el nostre sector no hagués de marxar a treballar a Madrid. Perquè si te'n vas a Madrid perquè t'ofereixin una sèrie, una pel·lícula magnífica, doncs fantàstic. Però en tot cas, que no que fos voluntari. En diferents entrevistes ho has dit moltes vegades, eh? La salut del cinema català és dolenta, sí. Força dolenta. Més ara, després d'aquesta pandèmia? Sí, evidentment. Després de la pandèmia, ja fa molts anys que arrastrem hem anat perdent múscul i això és una llàstima. I aleshores, ara amb la pandèmia ha sigut com l'estocada final. Realment penso que hem de recuperar, i ràpid, a més, no tenim temps a perdre. No sé, de dir, bueno, podem fer-ho a mig termini, no. Però això en som tots molt conscients, eh? Crec que anem tots a la mà, totes les associacions, les de productors, les de guionistes, nosaltres, els actors, també les institucions. Penso que tots som molt conscients de que aquest és un sector estratègic que ens hem de posar. I s'estan posant mesures per això? Sí, la veritat és que sí, s'està... Home, han augmentat els pressupostos, la consellera de Cultura, que també és Sant Cugat, sí, la Natàlia Garriga, sí. Eh? Ja va dir que ella, la seva intenció era que el pressupost de Cultura pugés al 2%, vull dir, ja hi ha una clara, jo crec que hi ha una clara intenció per millorar la salut del nostre sector. S'estan fent projectes com el Hub, audiovisual, com diferents... Vull dir, s'estan fent molts projectes i per part de l'acadèmia l'únic que hem de fer és remar també i intentar apretar i donar la tabarra que tot això no es quedi en res. El tema polític d'aquests últims anys aquí a Catalunya ha ajudat potser també a perdre aquest múscul? Doncs, home, no ho sé, jo no voldria dir que se n'hagin anat, tot i que hi ha molta gent que ho diu, no? Que s'han marxat, sí que han marxat empreses, però tampoc, hi ha moltes que s'han quedat, hi ha moltes que s'han creat, però sí que penso que els últims anys hi ha hagut una desídia cap al sector cultural molt gran, i no sé per què ha sigut, no sé si ha sigut per haver-se preocupat d'altres coses i no pensar que el sector cultural i que el cinema i l'audiovisual en particular és molt important per crear un país, vull dir que realment per fer un país no té cap sentit un país sense la cultura pròpia. Vull dir, clar, justament un país, la pota més important o una de les potes més importants que té és la pròpia cultura i la pròpia llengua. Aleshores no acabo d'entendre per què hi ha hagut aquesta deixadesa cap al sector cultural. I sí que és cert que en els últims anys no vull dir que m'estaria mentint si no digués que hi ha hagut deixadesa, sí. Se solucionaria una mica el problema si aquestes plataformes audiovisuals que estan totes a Madrid es traslladessin aquí a Barcelona? Bueno, si pot, ajudaria? No es traslladaran aquí a Barcelona. Aquest és un tren que hem perdut una mica. El que passa és que si ara ens hi posem, doncs podem recuperar una miqueta i potser podem recuperar molt. Vull dir, encara hi ha un marge per poder treballar, però és que aquí ja no penso que no només ha sigut nosaltres també, sinó que és que a Madrid han fet una aposta fortíssima per l'audiovisual. Han apretat molt, molt, molt. Vull dir, allà sí que sembla que hagin tingut molt clar que l'audiovisual era un sector estratègic i que s'havia d'apostar per l'audiovisual, i els hem posat totes les facilitats del món, totes. I aquí ens hem trobat amb això, amb aquests anys en els quals semblava que l'audiovisual i la cultura no tenien tanta importància. No crec que sigui del 2000, el 2017, al moment del procés, no hi havia aquesta sensació, vull dir, era un any bastant fort, ha sigut... Els això, últims anys, no? S'ha anat perdent, sí, s'ha anat perdent. I, evidentment, en un moment en el qual Madrid ha apretat molt i les plataformes, pues, clar, s'han anat cap allà.
Ha afectat aquí molt les restriccions en el cinema català? En les produccions catalanes, totes aquestes restriccions que... de la Covid, sí. No, però això també ha afectat a Madrid igual, eh? Vull dir, no. Jo parlo més d'una manca una manca d'inversió, una manca de tenir-ho com a sector estratègic, de donar-li la importància que té. Sobre Netflix, per exemple, sortien aquests dies surten notícies de que tan sols el 0,5% del seu contingut és en català. Això és un drama. Això tampoc ajuda, no, Judit? No. No, a veure, això és un tema que s'ha creat una mica de polèmica els últims dies amb algunes declaracions meves, que vaig dir que m'agradava més la versió original. Però jo, a veure, Netflix ha de posar pel·lícules doblades al català, sense cap mena de dubte. És a dir, si doblen el castellà, doblen l'alemany, doblen l'anglès, bueno, a l'espanyol, evidentment, l'anglès no doblen. Bueno, sí, també, suposo, no ho sé. Però si doblen a totes les altres llengües, evidentment el català hi ha de ser-hi, perquè és imprescindible. La gent jove i la gent no tan jove estan mirant molt contingut en aquests moments i penso que els hem de començar a acostumar a que el mirin en català, evidentment. Sense I això ajudarà al cinema català? Això ajudarà al català, que és una altra cosa molt important per nosaltres també. Com a mínim per mi és molt important, és la meva llengua. Vull dir, jo sempre ho dic, és la meva llengua materna. Jo no tinc dues llengües maternes, en tinc una, que és el català, i punto. Jo sóc bilingüe, sí, evidentment, i me n'alegro molt de ser bilingüe, tant de bo fos trilingüe o quadrilingüe, faria molt feliç. Però jo només tinc una llengua materna, és el català, i pel català és per la que penso lluitar a mort des dels 4 anys que estigui a l'acadèmia. També dir-te que la gent rodi amb la llengua que vulgui, eh? Vull dir que no es tracta aquí ara d'imposar el català, no s'ha d'imposar res. Les pel·lícules han de tenir la seva pròpia llengua, el que passa, el que no pot ser és que gent que vulgui rodar en català no pugui fer-ho per una manca d'inversió des d'aquí. És a dir, si una pel·lícula es pot rodar en català, s'ha de poder rodar en català. No, tampoc està bé que diguis, saps que jo la rodaria en català, però no puc, perquè realment la inversió forta la tinc d'un altre lloc i no puc defensar que aquesta pel·lícula l'haig de fer en català. Això és el que no pot ser. Ara bé, hi ha pel·lícules que s'han de rodar en castellà perquè no tindrien cap sentit en català. Doncs escolta, i alguna s'haurà de rodar en anglès i alguna s'haurà de rodar en francès, només faltaria. Però, evidentment, això seria molt positiu pel català. Pel cinema d'aquí, home, que doblin o no, sincerament, pel cinema d'aquí, no sé en què ens pot ajudar. Home, sí, pels actors de doblatge, evidentment, serà positiu també, i pel sector del doblatge, que és un sector molt important dintre de la nostra indústria i que, a més, ho fan molt bé. Aquí a Barcelona hi ha molts actors de doblatge i molt bons. Jo crec que és un dels països en els quals es dobla millor, sense cap mena de dubte. I, evidentment, s'ha de poder veure les pel·lícules en català a Netflix i a HBO i a totes les plataformes. S'ha d'impulsar això. Judit, ets cofundadora de CIMA, que és l'Associació de Dones Cineastes i de Mitjans Audiovisuals, també sobre el paper de la dona, l'accés a la dona a rols de lideratge en el cinema. També és heu parlat moltíssim i és un dels reptes. Sí. Les dades tampoc són bones en aquest sentit. L'accés real a la dona a la indústria en rols de lideratge és encara dificultós i dieu que no se supera el sostre de vidre encara. Mm-hmm. Per què és tan difícil, Judit? Això és molt important. Bé, jo, a part de sòcia fundadora de CIMA, soc també membre de Dones Visuals, que des d'aquí de Catalunya estan fent una feina molt, molt bona. I a vegades no les nombrem, i per això m'agrada nombrar-les, perquè penso que estan fent una molt bona feina i treballem conjuntament amb elles, amb tota aquesta part de la nostra... un dels punts de la nostra junta, que era aquest, que era l'accés de la dona en rols de lideratge. Ara aquest any els Gaudí m'han preguntat molt que hi ha un 54% de dones nominades i diu sí, però a veure, m'agradaria fer les dades més per sectors i veure quantes dones estan en rols de lideratge, vull dir, ja no diguem en direcció, en guió o en producció, sinó també en direcció de fotografia, en música, en so. M'agradaria tenir aquestes dades i potser quan acabem els Gaudí, que ara és una època molt de bogeria, m'agradaria fer veure pormenoritzat quines dades, aquestes dades, com estan. Mm-hmm. Perquè jo ho veig que no, seguim estant a un tant per cent molt, molt, molt baix les dones liderant projectes. I el sostre de vidre, a veure, jo porto molts anys pensant-hi i moltes vegades he pensat quin és aquest sostre de vidre, per què em trobo jo a la facultat que tinc més dones a la classe que homes i després quan em poso a pensar amb els meus alumnes que són directors allò
consagrats, jo que sé, des del Marcel Barrent, clar, em trobo que la majoria són homes. Aquest any hem tingut a la Carol Rodríguez, a la directora de Xavales, que és alumni nostre de Blanquerna, però és el primer any que tinc una dona, que és, perquè clar, sempre parles de l'Àlex Lafuente, David Tim, del Marcel Barrent, del Iaia, i clar, penses, sempre que penses surten homes. I dius, què passa? Què és aquest sostre de vidre? No? I penso que moltes vegades és la manca de referents. És a dir, clar, si les nenes no tenen referents a les escoles, no pensen que poden fer aquella feina. I això és un peix que es mossega la cua, perquè si van apareixent dones liderant projectes, cada vegada tindran més referents. És a dir, per exemple, que aquest any hi hagin dues dones directores nominades i dos homes, fa que si una noia de 15 anys que vol fer cine mira els Gaudí, veurà que hi ha dues dones nominades a millor direcció i dirà, ah, doncs jo també puc fer-ho. Aleshores, això és molt important. A la nostra època, quan jo vaig començar a fer cinema, no teníem referents. Hi havia la Pilar Miró, hi havia la Josefina Molina, hi havia dos o tres directores en tota la història del cinema espanyol. Ja no diguem si ens posem a pensar en el cinema català, jo sempre poso a pensar una directora de cinema català. Mira, sense anar més lluny, la primera dona directora catalana i de l'estat espanyol va ser una dona d'aquí, catalana, l'Helena Jordi, que ara aquest any li hem donat el reconeixement que fem nosaltres cada any a la memòria, el reconeixement al patrimoni d'aquí de Catalunya, cinematogràfic. Aquest any li hem donat a l'Helena Jordi i a les pioneres del cinema català. Clar, l'Helena Jordi ningú sap ni que existeix, tu preguntes, no tenen ni idea. Però clar, és que si ens podem pensar dels fundadors del cinema, tots pensem en els germans Lumière i en el Georges Méliès, com a molt, i clar, ningú pensa en l'Alice Guy. L'Alice Guy era una dona que va fer moltíssimes pel·lícules, una de les pioneres, una de les primeres en fer una pel·lícula de ficció. Clar, no l'expliquen. Quan expliquem història del cinema, no parlem d'ella. Aleshores, clar, parlem de les actrius. Sí, exacte, de les actrius sí, però de les directores no, de les productores tampoc, de les guionistes tampoc. Però bé, és que en música tampoc es parla de les compositores. I és molt complicat que es parli de les escriptores. Vull dir, realment el sostre de vidre és aquest. El començar a posar en primer nivell les nostres creadores en tots els sectors i començar a donar-los veu i al contrari, per davant dels homes, començar ja a parlar d'elles. Això és un tema que penso que és molt important. Això és un problema que passa aquí a Catalunya, però també passa a Hollywood. No, passa tot arreu, això. Vull dir, això és un tema que seria... A veure, a Suècia van tenir una directora de l'Institut de Cinema Suec que va fer una normativa, una senyora que es diu Anna Serner, que va imposar una normativa a complir, que va aconseguir en 3 anys que arribessin al 50-50 en la producció de cinema suec, en els rols de lideratge. Però bueno, és un cas entre mil. A tots els països, si et poses a mirar, hi ha països que és molt més flagrant i en altres que ho és menys, però en tots els països te'n donaràs compte de que no hi ha el 50-50 en els rols de lideratge, no hi és. I això ho hem de seguir lluitant fins que ho aconseguim. I no es tracta de que un any dius, ai mira que bé, aquest any ho hem aconseguit arribar. No, han de ser diversos anys que estiguem allà amb igualtat de condicions. I també amb pressupostos, perquè a veure, 50-50, però després et poses a mirar els pressupostos i te'n dones compte de que els pressupostos que han manejat els homes directors o els homes productors són molt més grans que els que han manejat les dones directores o productores. I això tampoc pot ser. És a dir, ja no és només el nombre de persones que hi accedeixin, sinó també en quines condicions. La directora santcugatenca Júlia de Paz està nominada als Goya. I tant! Una dona, el que parlàvem, aquests referents femenins tan necessaris, eh? Tenim aquí una santcugatenca que està nominada. La Júlia és meravellosa, tant com a persona com com a directora. Ha fet una pel·lícula estupenda. No pot, mira, no estàs Gaudí perquè no té producció catalana. A mi em fa molta pena, perquè clar... És allò, ama, la pel·lícula? Sí, ama, sí. Amb el talent català, a vegades, que es va treure això fa uns anys, però a vegades em sap greu, perquè pel·lícules tan fantàstiques com Ama no pugui estar als Gaudí, perquè no té producció catalana, però la Júlia de Paz és una directora que farà moltes, moltes coses molt grans, estic convençuda, perquè a més no només és una gran directora, sinó que jo crec que té caràcter, el saber estar i el talent com per arribar molt lluny. Però bueno, segur que si li preguntéssim ens explicaria que li costa moltíssim arribar a fer una altra pel·lícula, perquè és que és molt, molt complicat. Parlàvem de tot aquest masclisme en el món de l'audiovisual. Potser és un sector on hi ha molt masclisme, hi ha encara rols potser molt, molt marcats. El Me Too ha ajudat per això? A destapar tot aquest masclisme? Evidentment.
tots els moviments feministes dels últims anys jo crec que han ajudat a destapar el masclisme i a... Mira, nosaltres també estem treballant en, una, en un departament d'abusos que està, estem a punt de... aviat s'anunciarà i és un tema que ens preocupa moltíssim, moltíssim. Tot el tema dintre del cinema i dintre de la societat, vull dir que penso que moviments com el Me Too i tant, que ajuden i tant. Hi ha diferents produccions que ja tenen aquests directors d'intimitat. Com ho veus? Aquests coordinadors d'intimitat que li diuen, que són els que coordinen... Què són els coordinadors d'intimitat? Els que coordinen les escenes de sexe perquè les actrius i les actors se sentin còmodes i no pugui haver possibles abusos. Doncs és que no en tenia ni idea, eh? Està molt bé. M'agraden molt les entrevistes que em descobriu coses. No sabia que hi havia coordinadors d'intimitat. Coordinadors d'intimitat, sí. Això, sí. Mira, t'ho diré, sí, coordinadores d'intimitat. Doncs mira, em fa gràcia que les entrevistes em descobriu coses que no sabia que existien. Jo mai he tingut un coordinador d'intimitat. Home, penso que ja els directors i directores tenim molt present que en aquestes escenes hi hagi, se sentin molt còmodes els actors i actrius. Però jo no m'he trobat mai en cap pel·lícula que hi hagués un problema justament al rodar aquestes escenes. Penso que el problema ve en altres llocs. El problema ve en productors desaprensius, en directors desaprensius, en directores també, potser també, o amb tècnics que ja no només una qüestió d'abusos sexuals, sinó també abusos de poder. Per mi els abusos de poder també és una cosa molt, molt, molt important a tenir en compte. Judit, sí. De petita ja volia ser directora? Mira, de petita, sí, molt joveneta jo ja volia ser directora, eh? Però de petita, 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 jo sempre explico una anècdota molt graciosa que em van explicar un dia una mare d'una nena, una amiga del col·le, que em va dir que ens va preguntar què volíem ser, teníem 5 anys o així, i una ja em fa, mira, jo, profe, jo li vaig dir, jo actriu de terror. De terror, precisament. M'agrada molt el terror, m'agrada moltíssim. No he fet mai res de terror, però no ho descarto, no ho descarto. Allò, estaria encantada de dirigir una cosa de terror, perquè m'agrada molt, molt, molt. Vull dir, una de les vegades que he sigut més feliç en un festival ha estat el Festival de Sitges, fent de jurat, de secció oficial, que em vaig veure 35 pel·lícules alguna setmana, i bueno, era la felicitat absoluta. Era com allò, 3-4 pel·lícules al dia de gènere, bueno... Ja li he dit mil vegades a l'Àngel Sala i a la Mònica García, els he dit, quan vulgueu em torneu a convidar, eh? Perquè jo, feliç, feliç. Aleshores, jo suposo que de petita, mira, em feia gràcia. Vaig pensar, jo sí que recordo molt bé el moment, jo tenia una de les meves millors amigues, que es diu Teresa de Pellegrí, que és guionista i directora, però viu a Anglaterra, ella treballa a Anglaterra, i la Teresa i jo érem amigues des de petitetes. I recordo el dia que les dues vam descobrir que hi havia una persona darrere la càmera i que allò era el que ens agradava, de veritat. I vam dir, ostres, que xulo, no? Que hi ha una persona que explica la història. I allà sí, vaig començar. De totes maneres, sempre dic que segurament em venia, alguna cosa em venia de família, perquè el meu pare era metge, però jo el recordo tota la vida les seves estones lliures, rodant en Super 8 i muntant, i fent allò, muntant i sonoritzant les pel·lícules. No feia coses de ficció, algun pinito va fer de ficció, però, sí, recordo una mena d'història que va fer amb mi als Jardines d'Aranjuez, que em disfressava de princesa i em pensava que no, tenia un somni, una nena que tenia un somni, es vestia de princesa, allò amb una encadena. Sí, que també has fet d'actriu, eh? Era molt graciós, molt graciós. Aquest curt l'he utilitzat alguna vegada perquè m'agrada molt. És una petita historieta que va muntar el meu pare d'això, de la nena que anava allà, veia una estàtua d'un príncep, estava així, és un encadenat i aleshores apareixia vestida de princesa, me'n recordo amb el meu disfress de princesa. La meva mare, que sempre li deia, però deixa ja de rodar, que tot el dia estava rodant. Però sí, que suposo que em veia de família, o sigui que suposo que sí, que alguna influència deu haver hagut per part del meu pare. I com van ser els teus inicis en el món de la direcció? Com el recordes? Doncs jo vaig començar com a tècnica, jo vaig començar, el cinema és bastant jeràrquic, jo vaig començar d'auxiliar, allò, escombrant, portant cafès, anant a buscar actors i actrius, i d'allò, al lloc més baix del... de l'estat, i mica en mica vaig anar pujant. Aleshores, amb això, després jo vaig estudiar Història de l'Art, però em vaig anar a Nova York a fer un postgrau en cinema, perquè em semblava que em faltava una mica de formació concreta, i allà vaig començar a fer curtmetratges, i quan vaig tornar aquí, amb una persona amb qui havia jo treballat, amb l'Aureli de Luna, que havia treballat jo en una pel·lícula, em va dir, mira, vull començar a fer coses com a productor, faries un curt, i vam fer un curtmetratge que ens van nominar els Goya, el millor curtmetratge.
I bé, no recordo que fos especialment complicat. És a dir, sempre ho dic, i existeix aquest sostre de vidre, existeixen aquestes dificultats nostres per accedir, però allò et diuen, però tu has tingut problemes? Jo dic, no, jo no he tingut mai problemes. El que passa és que, a veure, també jo mai he fet pel·lícules de gran pressupost, jo faig pel·lícules petitones. Ja, jo mateixa, el sostre de vidre que dèiem, jo mateixa m'he autoimposat fer pel·lícules petites. Mai se m'ha acudit pensar en una pel·lícula grossa. Per què? Probablement perquè sé les dificultats que hi ha per accedir a grans pressupostos, però és que bé, és que no, ni m'ho he plantejat. És el que diem de l'autocensura, que no ens en donem ni compte. Ara et dic, m'encanten les pel·lícules de terror. Per què no m'he plantejat mai fer una pel·lícula de terror? Probablement perquè no hi ha gairebé referents de dones dirigint terror. Ara comencen a haver-n'hi, i molt bons, a més. Ara comencen a haver-hi dones dirigint terror molt, molt bones. Però no hi ha referents de dones dirigint terror. Recordo quan li van donar el Goya al Chicho Ibáñez Serrador, que me'n recordo la meva filla, que és molt feminista, va venir amb mi a la gala dels Goya, i quan van sortir tots els directors, que eren tots boníssims i meravellosos, hi havia des del Jaume Balagueró fins al Paco Plaza, fins al Bayona, em va dir, mama, per què són tot homes? I vaig dir, perquè és molt complicat trobar dones que facin terror aquí. Jo només conec la Denise Castro i que fa pel·lícules petitetes, perquè suposo que té dificultats per arribar a fer pel·lícules grosses, però no conec a cap altra directora espanyola, per exemple, o catalana, que faci pel·lícules de terror. I si em poso a mirar a fora, sí, alguna en trobo, però molt poquetes. O sigui que probablement és perquè, doncs perquè no tenim referents. No tenim referents de dones que facin terror i ja no, ni t'ho planteges. No et planteges fer terror. O si t'ho planteges, no sé, hi ha alguna cosa d'autocensura i de sostre de vidre que ens impedeix. O sigui que sí, jo ja et dic, no vaig veure que tingués grans dificultats en fer cinema, després vaig fer molta publicitat, també. Vull dir, sempre els dic als meus alumnes, i amb això també animo a tots els que volen fer audiovisual. L'audiovisual és un sector estratègic, l'audiovisual és un sector en creixement, tot ha de ser audiovisual actualment, i a més tenim un avantatge, que és que podem tenir moltes potes. Vull dir, podem estar fent cinema, fent televisió, he fet publicitat, he fet documentals, he donat classes a diverses universitats, escoles, he fet mil coses, i no he estat, per exemple, una de les feines que hi ha ara, que és que totes les empreses volen tenir dintre del seu departament de comunicació, volen tenir gent de comunicació audiovisual, perquè tot s'explica audiovisualment. Els meus alumnes surten i troben feina amb això. I això no vol dir que deixis de fer cinema, perquè podem estar fent totes les coses alhora. És a dir, al llarg de la vida tenim moltes possibilitats de tenir moltes potes. I això és una cosa que està molt bé, perquè et dona molta possibilitat de feina, molta possibilitat de canviar de l'estil de feina. És una feina que no és mai avorrida i que canvies molt. Que us haig d'explicar a vosaltres que esteu dintre del sector audiovisual també. Clar, la gent pensa, uf, cinema. No, és que l'audiovisual no és només cinema, és moltes coses. I moltes que m'estic deixant els fashion films, m'estic deixant els videoclips, m'estic deixant el videoart, m'estic deixant mil coses transversals que hi ha ara i les que apareixeran, perquè cada any apareix alguna cosa nova dintre del sector audiovisual. Amb la qual cosa, clar, per això jo miro i veig que els meus alumnes tenen moltíssima ocupabilitat, es col·loquen molt fàcilment, perquè hi ha moltes possibilitats de feina. En quin projecte estàs ara mateix? Doncs ara mateix estic treballant amb un guió d'un text del Josep Lluís Micó, i és una història post-confinament en la qual abordem moltes coses, des de l'èxode rural fins a l'ansietat, fins al suïcidi, fins al bullying juvenil, i s'aborden molts temes que crec que són molt, molt, molt importants. I molt important parlar-los, no? Sí, molt important parlar-ne. I és una història, és un projecte que em ve molt de gust, i que estem en ello. Valent, és com tot. Tal. Justament els projectes van molt lents. I després també, estic també en un altre projecte que estem tot just començant. I que tinc un parell o tres de projectes en marxa. Després també, molt, molt, molt a l'inici, la intenció de fer alguna cosa per reivindicar l'Helena Jordi, la directora aquesta, alguna pel·lícula de ficció. Vull dir que estic en dos o tres projectes, i sobretot, en el projecte meu de la facultat, que ara he començat com a vicedegana d'empresa, a Blanquerna, i em fa molta il·lusió. És un projecte que també m'engresca moltíssim. Sant Cugat ha sortit a les teves pel·lícules? Sí, i tant. A l'Isacà vam rodar tota la part de la infantesa de l'Elisa. Era una casa de la Floresta, i tot el que eren els exteriors on ella vivia i tot eren aquí
a la Floresta i aquí a Sant Cugat, per aquí al voltant tot. El monestir podria sortir en alguna pel·lícula teva o no? El monestir m'agradaria molt. Em va preguntar un lloc emblemàtic per tu. Hi ha tants emblemàtics per mi aquí a Sant Cugat, però vaig pensar, home, aquí a la plaça Octàvia, perquè és on acabem tots, no? Sempre. I és realment un espai bastant màgic, el monestir és molt, molt màgic. I també és un espai que m'agrada molt, perquè cada any els concerts que fan l'Orquestra Fusió, sí. El meu fill ha tocat molts anys allà, i fes més, encara fa classes allà, doncs aquí els concerts aquests que és un lloc màgic, és un lloc que m'agradava molt, perquè a més ho feien molt bé. Jo venia a veure el meu fill que tocava la flauta travessera a l'Orquestra Fusió. I sí, sí, és un espai que hi he passat moltes, moltes hores, amb contextos molt diversos, vull dir, des de tot fins al dia a dia, el 17 d'octubre, el 17 d'octubre, l'1 d'octubre del 2017, també, aquí asseguts. Que és un espai, i les fires de Nadal també, passejant per aquí, m'encanta la fira de Nadal. Vull dir que és un espai que m'agrada molt. T'agrada passar el teu temps d'oci aquí a Sant Cugat? Total, és el que he dit abans, és que aquí a Sant Cugat tenim tot. Tenim restaurants bons, restaurants més econòmics, tenim teatre, tenim música, tenim cinema, tenim botigues, tot el que vulguem. És que no hi ha res que no puguem trobar aquí a Sant Cugat, que puguem trobar a Barcelona. Jo penso que realment som molt privilegiats, perquè vivim en una ciutat que ho té tot i a la vegada estem al costat del bosc, també tens el bosc per anar-te'n a passejar. Judit, per acabar aquesta entrevista, com serà el cinema d'aquí 20 anys? Uf! Perquè com és tan canviant tot, sí, sí. Clar, com serà la narrativa, com serà... M'agradaria tenir una bola de vidre i dir-t'ho. Potser d'aquí 10 anys, no sé. El que tinc clar és que serà molt important, vull dir que el cinema i l'audiovisual seguiran sent molt, molt, molt estratègics i molt importants. I el cinema jo crec que seguirà havent-hi de tot, seguiran havent-hi drames, comèdies i... La manera d'explicar, per això canviarà? No ho sé, home, anem evolucionant, però anem evolucionant, es van provant coses noves, però no crec que canviï molt tampoc. El que sí que pot canviar és la manera de consumir. El cinema no desapareixerà, la gent seguirà anant als cinemes, això estic convençuda, i realment si perdéssim l'oportunitat d'anar a les sales seríem molt, molt tontos, perquè és màgic, és que no té res a veure. Res a veure, i la concentració, que deia abans, una pel·lícula de 3 hores com Drive My Car, jo estic convençuda que veure a la casa l'experiència no té res a veure amb l'experiència immersiva que representa anar-te'n a la sala i veure-la en una sala amb el silenci i amb rodejada d'altra gent i veient les reaccions també de la gent. Jo penso que els cinemes seguiran existint. Evidentment haurem de fer un acord, haurem d'arribar a un acord amb la manera de consumir de la gent a casa, i hem de ser respectuosos i tolerants i hem d'obrir i tendir ponts i tendir mans perquè cadascú pugui veure l'audiovisual com li doni la gana. Ara sí, ja per acabar l'entrevista, un qüestionari molt ràpid, un estil Premis Gaudí. Vale. Quina és la millor pel·lícula de la teva vida? La que més t'ha agradat? Que difícil. És molt difícil, això, la millor pel·lícula de la meva vida. Vinga, va, mira, com que la setmana que ve em sembla aquesta, s'estrena una pel·lícula de Paul Thomas Anderson. És molt difícil dir la que m'ha agradat més, però te'n diré una que m'agrada molt, Magnolia, del Paul Thomas Anderson. Molt bé. La millor sèrie? La millor sèrie, també em costa molt dir-te en una només, però aniré als clàssics, Breaking Bad. La millor banda sonora de la teva vida? La millor banda sonora de la meva vida, home, m'agrada molt la música barroca, et diré Bach. Em deies, hi ha molts restaurants aquí a Sant Cugat, el premi al millor plat, el millor... sí, el que més t'agradi per menjar. El que més m'agrada per menjar, doncs... home, m'agrada la cuina catalana molt, jo què sé, et diria... canelons. De carn o d'espinaques? No, ja, deixa'm canviar. Canvia. El brou, em torna boja, sí? El brou de Nadal, és el que més m'agrada del món. Sí, jo podria menjar brou sempre. Diuen que els directors, les directores, teniu manies. Tu tens alguna? Jo, mania, no. Com a directora no tinc cap mania. I com a persona? Tens alguna mania? Sí, a vegades... Sí, tens manietes, però no, res important. A vegades allò... Alguna que es pugui explicar? Tocs d'aquests tontos, jo què sé.
pues, fer les coses quatre vegades, per exemple. I tonteries d'aquestes, però no ho faig sempre, eh? De vegades com em dona. Vull dir que... Sí, algun toc tinc, sí? Però petitet. Però no sóc molt de manies, eh? No sóc molt de manies. Doncs, Judit, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista. Gràcies. I, espera, amb aquest qüestionari m'agradaria una cosa, perquè hi reflexionem. Perquè jo mateixa em faig... penso que és important. Fixa't que m'has dit... Ha sigut molt ràpid, clar, no m'has donat temps de pensar-hi gens, però fixa't que m'has dit pel·lícula i sèrie. T'he dit dues pel·lícules i sèries creades per homes. Mal, vull dir, bombeta vermella per mi. I també he sigut incapaç de dir-te cap pel·lícula ni sèrie catalana. També molt malament, bombeta vermella, totalment. Això penso que és una cosa que hi hem de reflexionar, perquè moltes vegades és molt intuïtiu i penso que si reflexionéssim seria més fàcil dir pel·lícules de dones. Vull dir, tenim dones meravelloses, directores catalanes, la Isabel Coixet, la Clara Roquet, la Neus Ballús, la Letícia Dolera i moltes altres que m'estic deixant ara i que em disculpin, de veritat, perquè em sap greu. Però és bo fer-se aquesta autocrítica, sí, no, Judit? Perquè... I sèries també. A mi m'agradaria, però hi ha sèries espectaculars, des de Polseres Vermelles fins a Merlí. Vull dir, tenim sèries molt, molt bones aquí a Catalunya i m'agradaria, però bueno, m'agradaria deixar constància de que és important que ens fem aquesta autocrítica, perquè a mi m'ha sortit així molt intuïtivament, perquè no hi he pensat, però clar, estaria molt bé que ja intuïtivament, ja sense haver-hi de pensar, en sortís alguna pel·lícula dirigida per una dona i en sortís alguna pel·lícula catalana. I penso que això és una cosa sobre la qual hi hem de reflexionar. Doncs amb aquesta reflexió nosaltres acabem aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies. Tant.